Now! Now! És així com comença l'obra. Doble proposta teatral a Figueres aquest cap de setmana. Divendres, Joan Carreras representa a la Cate Història d'un senglar o alguna cosa de Ricard. Premis Max i butaca al millor actor. Diumenge al Teatre al Jardí, Circ Contemporani. La companyia La Barca Acida presenta The Antis Night, un espectacle fresc, valent i molt visual. A Roses, diumenge, el grup de teatre local celebrarà els seus 40 anys d'història. Ho farà al Teatre Municipal. Més propostes. Aquest és el primer cap de setmana de la mostra Muntanya i Aventura del Cercle Excursionista Empordanès. Hi ha xerrades, projeccions, presentacions i exposicions en diferents espais de Figueres. Castelló d'Empúries celebra la Festa de la Candelera, amb teatre, sardanes, espectacles infantils, exposicions i música. El grup Clima actua dissabte i la principal de la Bisbal diumenge. Acabem amb sardanes. Diumenge és el dia de l'aplec de Sant Pau de la Calçada, el de la Flaona, des de les 11 del matí, amb la cobla Foment del Montgrí.